Benvingut, benvinguda a aquesta nova meditació guiada d'Inspirament.com. Recorda que aquestes i altres meditacions les podràs trobar a la nostra web. Avui, el nom de la meditació és Observar sense enganxar-se. Com sempre, et convido a buscar un lloc on puguis seure amb tranquil·litat durant uns minuts. Acomoda la teva postura. Recorda que l'esquena ha d'estar dreta, però sense rigidesa. Les cames còmodament recolzades. Les teves mans descansant sobre les cames. Deixa la mirada en un punt fix. O si ho prefereixes, tanca suaument els ulls. Pren un instant per reconèixer el teu cos aquí. El contacte amb el seient. El pes que reposa. La respiració que es mou per si mateixa. Permet que la teva atenció s'apropi a la respiració. No cal modificar res. Només sent com entra l'aire i com surt. Una respiració conscient, senzilla i present. La ment de ben segur començarà a moure's, portant-te pensaments de tota mena. Records, coses pendents, frases, imatges. Quan te n'adonis, pots dir-te en silenci: això és només un pensament. I després, torna simplement a la respiració, una i altra vegada, amb paciència. Imagina que estàs assegut a la vora d'un riu. Cada pensament és com una fulla que cau a l'aigua i que la corrent s'endú. No cal aturar-la ni empènyer-la. Només observa com passa. Descobreix com se sent-hi, veient com la ment produeix pensaments sense que hagis d'agafar-los ni seguir-los. Tu ets l'observador, no el riu.
Ets el cel que veu passar els núvols, sense deixar-se arrossegar per ells. Si notes impaciència, avorriment o incomoditat, reconeix també: això és una sensació, i torna amb amabilitat a la respiració, al cos, al present. Queda't uns instants en aquest espai d'observació tranquil·la, deixant que els pensaments vinguin i se'n vagin, sense lluita, sense aferrament, simplement permetent. En tancar la pràctica, torna a sentir el teu cos, el contacte amb el seient, les mans, les cames. Mou lentament els dits i els peus. I obre els ulls suaument. Fes una respiració conscient més, reconeixent que cada vegada que tries observar sense enganxar-te, recuperes llibertat interior.